Tu, què fots aquí? O collons la tertúlia. No, avui fem algú de Berga, llavors la setmana que ve fem els de Navàs, vale? M'havia demanat festa. Comencem? Comencem, va. Hola, què tal? Benvinguts a una nova tertúlia d'Entre Rivals, com sempre aquí al Bar Tutxí de Berga, amb l'Aleix Camproví, qui us parla, Marc Anturri, i avui per parlar del primer ascens que podem anunciar a nivell comarcal aquesta temporada, que és el de l'Handbol Berga, que aquest cap de setmana doncs, ha guanyat el Barberà i s'ha assegurat, si més no, l'ascens de categoria, i en les properes setmanes veurem si s'assegura també el campionat. Per parlar-ne tenim aquí el Sergi Hernández. Sergi, què tal? Com anem? Hola, bones. D'entrada, la pregunta inicial obligatòria. Amb el que hem aconseguit aquesta setmana s'ha assegurat l'objectiu de la temporada o l'objectiu és anar directament a pel campionat? Bé, l'objectiu era pujar de categoria. L'any passat ja també vam començar el projecte per fer-ho, no va poder ser. I l'objectiu era pujar. I ara, un cop que hem pujat, ja és intentar quedar primers. Llavors també farem la Final Four, que en principi es farà aquí a Berga, que jugarem els dos primers de cada grup per veure qui queda campió de quarta. Això és notícia, una novetat que no sabíem encara. Bueno, s'està intentant a veure si pot ser, de fer-ho aquí a Berga. Seria l'Espanyol, que és el primer d'altre grup, i suposo que hi ha Copa Sant Boi el segon, tot i que hi ha Sant Boi i Banyoles, que estan per pujar, bueno, per quedar segons. I què és, que cada any és un lloc diferent, això de la Final Four? Sí. I no és molt tendenciós que sigui Berga, de venir a Berga, o...? Bueno, no. Això suposo que la federació proposa i qui ho vol acollir. Diu el primer contra el segon d'un grup i el primer de l'altre grup contra el segon de l'altre. El club s'ha de fer càrrec. Una final Berga-Espanyol segurament que ens agradaria molt a tots. Hauríem de quedar primers per veure la final. I l'Espanyol també ho té bastant de cara per quedar primer. No, l'Espanyol ja... L'Espanyol ha fet un equip per pujar uns quants anys seguits. Ara parlaves de la temporada passada, que l'objectiu també era pujar. Què ha canviat de la temporada passada? Què s'ha fet bé? Què s'ha après? Què ha canviat? Bé, primer l'any passat, quan vam començar, tot era nou, eren conceptes nous. En defensa, nous no vull dir que sigui novetat per nosaltres, vull dir que era pels jugadors. Havíem d'entendre el que volíem i, bueno, jo crec que ho van fer molt bé, però no vam poder pujar. Al final vam fer 36 punts i vam quedar els cinquens. Aquest any, home, també es nota que jo estic de segon, hi ha el Cebes, i evidentment el Cebes és una eminència, i això es nota. Però al cap i a la fi heu fet aquest tàndem, que hi ha hagut el canvi de qui és oficialment el primer entrenador. Sí, i l'any passat també hi havia el Cebes, però ell estava en un segon pla i jo era l'entrenador, però està clar, el que ens dona el Cebes per llegir els partits i entendre el que hem de fer. Una altra cosa és que ho facin els jugadors, això podem parlar molta estona, però sí, això és un factor. La millora tècnica i tàctica per on ha vingut? La millora tècnica i tàctica, a veure, assolir ben bé el que era la defensa que fèiem nosaltres, el 3-2-1, fer-la bé, a veure, també és veritat que aquest any també hem tingut lesions, també hem tingut més gent, és com una crida, tenim el pavelló ple, ha vingut més gent a jugar, tot suma, però sí que és veritat que és això, la manera de ter el Cebes de llegir els partits per atacar, per exemple, això jo no supleixo, això, és així. Ara al final de temporada, pel que veiem, l'ascens estava molt a prop i s'ha anat allargant una mica, segurament. No sé si a principi de temporada creieu que seria com ha sigut, creieu que seria més fàcil, creieu que seria més difícil? Home, jo pensava que seria com l'any passat. Sí que és veritat que a quarta catalana... Bueno, el nivell de quarta i tercera tampoc és que sigui molt diferent als equips de dalt. Jo crec que ha sigut més, no fàcil, perquè a veure, hem treballat molt, però sí que és veritat que hem guanyat partits que l'any passat poder els haguéssim perdut, que hem arribat al final, allò que guanyem que perdem i els hem guanyat. Això és una de les coses que han canviat també. Són aquestes dinàmiques. La sort del campió, no? Sí. Perquè ara, pel que deies, si l'objectiu ara mateix és, ja que ara ja s'ha assolit l'ascens, l'objectiu ara és ser primer, queden 4 partits, quines són les opcions, com ho veieu? Bé, depenent de nosaltres. Sí que és veritat que el Salou, que és el segon, va molt fort, vam baixar allà i vam llepar, no vam fer un partit bo, no vam fer el que sabem fer.
perquè al final es tracta de saber, o sigui, no fer coses que no sabem, és fer cas del que diem i posar-ho a la pista, i ho sabem fer. Llavors, el dia de Salou no va sortir bé, ja està. Queden 4 partits. Podem guanyar els 4. Anirem a Martorell, que era un dels equips forts aquest any, i podia estar tot decidit. Vull dir, no sé, això depèn també. Però queden Sant Andreu a casa, que era un partit complicat, i els altres 2 poder no tant. Clar, ara una cosa és el campionat, però l'altra és l'ascens, que ja l'heu assegurat. En el futur, diguéssim, de la propera temporada, a tercera, quina mena de temporada us espereu? Us heu de reforçar molt per estar a tercera? Voleu mantenir l'equip que hi ha ara i a veure què passa? No sé, quines són les perspectives? Bé, jo penso que tenim un molt bon equip, molt bon equip. Puja un juvenil molt fort també, que l'any que ve ja serà sènior també, i l'objectiu de l'any que ve és estar dalt, tercera però estar dalt. Jo crec que pujar amb el mateix equip i estar dalt. Sí. I és possible. Hi ha reforç de... Ja t'ho dic, hi ha el juvenil que pugen tots. Tenim un bon juvenil, que l'any passat ja van debutar i ens van donar molt també. L'any que ve és jugar a tercera per estar dalt i a veure què passa. I el mercat de l'handbol encara és més petit del futbol. Estem a Berga. Estan a Berga, com el pots pillar d'alguna comarca veïna, però poca cosa més, molt complicat. No fent fitxatges d'anem a buscar gent. Suposo que si estiguéssim als voltants de Barcelona és diferent, però aquí no. O sigui, qui ve a jugar és perquè té ganes de jugar i perquè estima l'handbol i bé. Ens venen, molts dels que estan entrenant venen de Barcelona, de Girona, entre setmana per entrenar. Són gent d'aquí Berga, però venen a entrenar. Vull dir, aquestes ganes s'han d'aprofitar també. I tenint en compte que aquest any ja hi ha un equip fet, un equip que lidera quarta catalana i que, segons sembla, doncs, entre el que allò pot acabar estant a tercera i també estant a dalt, i que hi ha un juvenil que puja sense cap amunt, l'opció de fer un equip B es planteja a curt termini? Jo crec que a nivell de Junta això a final de temporada s'ha de parlar, a veure qui seguirà i qui no seguirà. A veure, aquest any és que a mitja temporada hem tingut 2 o 3 fitxatges de gent que ha vingut. Hem de mirar a veure qui seguirà, qui no seguirà, d'aquests juvenils també quan seguiran. Està venint gent a entrenar que no té fitxa també, i entenc que tenen ganes també. Llavors, clar, el que no podem és tenir un equip amb moltes fitxes. Llavors, si hi ha molta gent, entenc que es farà un bé, però això ja no és... Què creus que és el que engresca la gent a venir, que hi hagi aquest teixit que es vagi augmentant de l'handbol? Home, l'handbol a Berga està molt amunt. Per això vam entrar... Bueno, el Sebas, quan m'ho va proposar a mi, vam entrar per això, perquè volíem que el Berga tornés a estar on havia estat, més amunt de la... I, bueno, Berga és una ciutat d'handbol, sí que són petits i tot, però, bueno, estan venint a entrenar veterans, vull dir, hi ha gent que s'engresca, el pavelló està ple. Els veterans, l'important és això, que hi ha categories inferiors, que cada cop hi ha més volum de gent i... S'ha fet una feina a nivell de... Ja tenim alevins, tenim infantils, que l'any passat passaran a cadets, hi ha femení, hi ha 2 equips femenins actualment, vull dir, s'està fent molt bona feina. Hi ha una cosa que et volem preguntar, la gran incògnita que ens pertorba l'Aleix i a mi. Aquest hashtag 10P, què vol dir? Passa palabra. No, és una broma que es fa al vestuari. En tot cas... I que no pot transcendir. No té més, però en tot cas sí que el Sebas hauria d'explicar-ho. Vale, sabem que és una broma, que té a veure amb l'entrenador i ho deixem així, no? Bueno, si més no per la gent que vegi, que segueixi l'handbol a les xarxes, que és prou actiu, no? Que sàpiga una mica d'on cau tot plegat. Clar, jo crec que abans de tancar l'apartat de l'handbol avui hauríem de parlar també de l'afició, que al final és una afició que cada temporada està a la nit de l'esport, que cada temporada té aquest frec a frec, no? Entre aficions amb l'afició de Casserres, amb la grada del Racó, i que al final és una mica un altre factor, no?, que ajuda a entendre el bon moment de l'handbol a Berga. Clar, sense l'afició també, vull dir, és un altre punt, als jugadors els agrada que el pavelló estigui ple. I algun àrbitre ens ha felicitat, de pujar aquí, el dia del Salou que vam jugar aquí va ser un partit, bueno, tàcticament nosaltres no va ser el millor, però és aquells partits que fan afició, i l'àrbitre ens va felicitar de la grada, de la gent, de tot plegat, i és molt important. Molt bé, i per tancar aquest apartat, aquesta tertúlia d'avui, repassem com cada setmana els resultats. Ja l'eix d'entrada, el Berga, bona notícia, és més líder. És més líder perquè ha aprofitat la derrota del Parets, ara la Gramenet és qui segon, 2 punts, i de totes maneres va estar a punt de desaprofitar-ho perquè fins al minut 82
que no va fer un gran gol el Joan Noguera, no va poder sentenciar el partit, però... Bastant renyida, aquesta segona catalana, hi ha molts Sí, equips sí, allà no, dalt. i va comprar cartrons per perdre el Berga, perquè va tenir bastants ocasions al rival i al final va acabar guanyant contra el Castellà 1-0. A tercera catalana tenim derrota sorprenent del Gironella contra la Balconada, 2-1, que fa quasi bé que el Calaf sigui, si més no virtual, virtualment campió. En tot cas, el Gironella té la segona bastant assegurada, la segona plaça. Havia 7, xup 0, i derrota també del Porreig, 4-2 al camp de l'Artés. A quarta, també teníem un cap de setmana de derbis, El Montmajor me l'expliques tu? El Montmajor va perdre 2-3 contra l'Avià B, un partit bastant renyit, podríem dir, Sí? Sí, no... I va ser bonic, va ser bonic. El Montmajor que era l'equip tapat i al final... Bueno... Què vols dir? Ah, no, res. Bueno, va, seguim. També un altre derbi, un altre derbi que en aquest cas acaba amb empat, que és el Casserres Berga B, 0-0. Certa sorpresa també, no? Sí, és bastant sorprenent. Llavors tenim derrota de l'Ulban, 1-3, contra el Castellnou, empat de l'Alt Berguedà, 2-2, contra la Balconada B, i derrota clara del Sant Salvador, 5-1, al camp del líder contra el Navarcles. Bàsquet. Bàsquet seguim amb bones notícies perquè són ja 7 victòries consecutives i 9 de 10 en aquest 2019, i la setmana que ve tindrà l'ocasió de passar de la 5a a la 4a plaça, per tant el Bàsquet Berga, que està remuntant un mal inici de temporada. I l'handbol n'hem parlat extensament, però aquesta setmana victòria que assegura l'ascens. 22-30 contra el Barberà. I en futbol sala, doncs, dues derrotes aquesta setmana. Derrota del masculí 6-1 contra el Màgic Sants i derrota del femení 5-2 contra l'Olesa, que també són dels equips que està a dalt a la classificació. Abans d'acabar, a banda de la notícia de l'handbol, per què no, i perquè estic contents els d'aquesta casa, aquesta setmana també tenim una gran notícia en clau berguedana, que és que el David Juste i el Bernat Martí, que juguen al Navàs, doncs han aconseguit l'ascens de primera catalana. Sí, clau berguedana, l'ascens de primera catalana a Copa Catalunya, oi? Ho dic bé? Sí. Doncs això, en principi l'any que ve, tant el David com el Bernat, dos berguedans que jugaran a Copa Catalunya. Molt bé, per acabar, doncs, com cada setmana donem el nostre particular obsequi i cortesia de desmarca't al nostre convidat, el buf d'entre rivals, pel Sergi. Veiem que tens el coll destapat. Sí, me'l poso. Te'l podràs posar, si més no, per entrenar o que sigui. Sí, quan he de cridar molt, no? A més, és bastant verd, és bastant... És que són els colors de l'handbol. Sí, falta una mica de vermell, però, bueno... Els colors dels plens, molt bé. Gràcies. I amb això tanquem la tertúlia avui per parlar de l'handbol del primer ascens, com dèiem, confirmat aquesta temporada. N'hem parlat amb el segon entrenador, que és el Sergi Hernández, i la setmana que ve parlarem d'altres coses, d'altres disciplines del Berguedà, com cada setmana aquí des d'Entre Rivals, al Bar Tutxi de Berga. Que vagi bé. Adéu. Hola, aquest... Pensaves que no n'hi hauria. Bueno, però està fluixa. Hola, què tal? Benvinguts a una nova edició... Edició de què, tio? Hòstia, que torri, però què et passa avui, tio? Hòstia puta. Home, que sèrio, això. Sí, home. I amb això ho tanquem tot. Ens falta alguna cosa... Alguna cosa que no portes, no? Porto. Ho pensava, eh? Ho tallarem i ja està, doncs un tall. Com sempre, que en torri.